el seu raspall motoritzat amb llum LED, rastreja la brutícia més... Reportar més de 5.000. S'ha duplicat el nombre de casos en tan sols una setmana i la situació és la mateixa a Madrid. En aquest cas, en les últimes 24 hores, allà s'han comunicat més de 8.000 nous contagis i, com poden veure, aquesta sisena onada també està molt i molt disparada i està a punt de superar el rècord de contagis diaris de la pandèmia. S'ha duplicat també el nombre de casos en tan sols una setmana. Una situació que ha provocat que el Col·legi de Metges de Madrid hagi publicat avui aquest comunicat en què expressa la seva profunda preocupació per l'augment de casos a la comunitat i per l'avanç de la variant Òmicron, que divendres ja significava un 60% dels casos. Alerten del col·lapse de l'atenció primària, demanen que es desprogramin actuacions mèdiques no urgents i demanen també mesures al govern de la Comunitat de Madrid. Volen, sobretot, que hi hagi restriccions en llocs tancats com l'hostaleria, transports públics i també que s'avancin les vacances escolars. Ja en podem parlar amb Sílvia Duran, que és portaveu de la Mesa d'Atenció Primària del Col·legi Oficial de Metges de Madrid. Bon dia, buenos días. Buen día. ¿Qué es lo que les lleva a publicar este comunicado en el que piden medidas urgentes al Gobierno de la Comunidad de Madrid? Nos lleva a la situación en que se encuentra la atención primaria en el día de hoy de la Comunidad de Madrid, que ya llevamos arrastrando semanas, pero en la última semana nos enfrentamos al colapso de la atención primaria si no se toman medidas urgentes, porque esta variante del SARS-CoV-2, Omicron, tiene una alta transmisión en la comunidad, como hemos podido comprobar. Entonces, solicitamos a las autoridades de la comunidad que tomen las medidas suficientes para que se controle esta nueva ola que tenemos, que están realmente siendo vista casi en su totalidad, como sabemos, en atención primaria, ya que los síntomas son moderados y, por tanto, son los compañeros de los centros de salud los que están trabajando a destajo. Usted es médico de familia, ¿verdad? Así es. ¿Trabaja en atención primaria? Eso es. ¿Y cuál es la situación que se ha encontrado estos últimos días? En esta última semana ha habido un repunte de casos absolutamente tremendo, de ahí que digamos que estamos a punto de colapsar. Por eso necesitamos que este enclave epidemiológico se controle, no solo con la utilización de los autotest y la utilización del autodiagnóstico y de autoconfinamiento. Necesitamos de las autoridades esos refuerzos que son tan importantes en los centros de salud, que se vuelva a poner de nuevo el gestor COVID, que era aquel que organizaba un poco la entrada y la afluencia de pacientes dentro del centro de salud, con unas medidas entre que había separación de las personas enfermas con COVID y las personas no enfermas con COVID, puesto que eso ya se había diluido y estaban de nuevo en los centros de salud mezcladas. De ahí que estéis viendo las colas que hemos estado siendo testigos durante toda la semana pasada por el repunte de esta nueva cepa. También necesitamos que la población entienda que el uso de mascarillas es fundamental. Y también, por supuesto, la vacunación, que es lo único que realmente nos está protegiendo, aunque esta nueva cepa tiene una alta transmisión en la comunidad. Las autoridades sanitarias de la Comunidad de Madrid tienen que entender que, de nuevo, el repunte es tan importante que solicitamos desde el Colegio de Médicos de la comunidad que se vuelva a incorporar el aforo limitado dentro de los sitios, para que la población tenga suficiente separación dentro de los lugares donde la ventilación no se puede proveer. Ustedes hacen esta petición, la interrumpo porque hace esta petición y justamente ayer, este fin de semana, la presidenta de la comunidad, Isabel Díaz Ayuso, publicaba este tuit en el que dice: vienen semanas de mucho contagio por la nueva variante de COVID, pero esta no es como las anteriores. Por eso consideramos, dice la presidenta de la comunidad, que debemos seguir con las mismas políticas: precaución, vacunación masiva y sin cierres ni más prohibiciones. Por lo tanto, ninguna de las demandas que usted planteaba ahora mismo. Claro, de ahí que nosotros durante el fin de semana nos centráramos en sacar este comunicado, porque realmente el colapso de la atención primaria está a la vuelta de la esquina. O sea, las imágenes han salido en toda la semana pasada de las colas de la gente intentando hacer una PCR. La población no tiene absolutamente nada claro qué hacer cuando su test de autodiagnóstico da positivo, y es lo que está pasando, que da positivo y acude al centro de salud, lo cual ha colapsado, por tanto, la atención primaria.
También pedimos en los centros de salud que se demore esa atención para dar prioridad de nuevo a la atención urgente COVID y no COVID. Hay centros de salud en el que por la tarde hoy no hay médico para el COVID porque esos refuerzos no llegan y efectivamente hay mucha gente que se está contagiando y se está poniendo de baja porque realmente tiene una alta transmisión esta cepa. Así que sí, necesitamos ayuda, no solo para que la autoridad sanitaria y no sanitaria, gestora en este caso, que es la presidenta de la Comunidad de Madrid, refuerce los centros de salud, sino también para que dé las medidas que entienda la población que sean las únicas medidas que controle esta sexta ola, que es verdad que la población la coge en un alto porcentaje vacunada, pero que efectivamente da síntomas y son síntomas moderados y empiezan a ser graves y por tanto llevaremos al colapso hospitalario. Primero colapso de la atención primaria, segundo colapso del resto de los niveles asistenciales, como ya conocemos. Este tuit que veíamos de la presidenta de la Comunidad de Madrid se basaba en el hecho de que sí, hay más contagios, pero podemos ver los datos de hospitalizaciones, de ingresos también en unidades de curas intensivas son menores. El aumento que se ha producido hasta ahora es mucho menor, sobre todo si lo comparamos con el aumento de contagios. ¿Esta situación es sostenible? Es decir, si se han duplicado ya los casos en la última semana y es previsible que siga esta tendencia, ¿esto se acabará notando sí o sí también en los hospitales? Absolutamente, se notará sí o sí en los hospitales y habrá colapso hospitalario. Pero a día de hoy, y es por lo que nosotros en la mesa de atención primaria nos hemos movilizado con este comunicado, es porque no hay datos de la atención primaria. Sin embargo, el jueves pasado hubo más de 300.000 consultas y estamos siguiendo a más de 7.000 pacientes en sus domicilios, puesto que los síntomas, ya os digo, que no implican a día de hoy hospitalización. Sin embargo, estos datos no son publicados. La atención primaria es fundamental, es oro en nuestro sistema sanitario y es el nivel que a día de hoy está colapsado. Curiosamente, no salen en las noticias los datos, solo datos hospitalarios y datos de ocupación de UCI. Por eso realmente pedimos a que se den normas claras a la población para limitar el aforo, uso de mascarillas, recordar qué acciones más eficientes son para controlar esta sexta ola, como lavado de manos, separación, y por tanto la separación lleva con ello un aforo limitado dentro de los sitios, los teatros están llenos, los cines están llenos, los bares los vemos a la gente dentro sin mascarilla y esto puede ser tremendo. También hemos valorado el hecho de que se adelanten las vacaciones en los niños, que son los más afectados, puesto que es la población menos vacunada. Y efectivamente el repunte se va a dar también en este nivel etario, en este nivel de edad. Doncs aquesta és la situació ara mateix a Madrid i n'hem pogut parlar amb Sílvia Duran del Col·legi Oficial de Metges de Madrid. Muchísimas gracias por atendernos. Me gustaría también, de verdad, comentar todo lo que ha trabajado los profesionales sanitarios durante todas las olas, durante los 2 años que llevamos de pandemia. Todos los años anteriores ha sido también tremendo, pero me gustaría que estos últimos segundos fuera para darle un saludo a todos los compañeros sanitarios que están trabajando tremendamente por controlar y por fomentar la salud de nuestra población. Pues nunca está de más hacer este recordatorio. Muchísimas gracias por hacerlo. Gràcies a vosaltres. Aquesta és la situació a Madrid, on, com dèiem, s'han duplicat els casos en una setmana. Feia aquesta petició de restriccions, sobretot d'aforaments interiors, etc. Estem a la setmana de Nadal i ja ha quedat clar que la intenció de Díaz Ayuso, encara que demà hi hagi aquesta conferència de presidents, queda clar amb quin discurs hi anirà la presidenta madrilenya. Veurem com en surt, no? I si realment s'acorden mesures més o menys equivalents a tota Espanya, si Madrid queda com qui pren una altra mesura, que tampoc seria novetat, perquè ja ho hem vist, això. Aquesta pel·lícula, en general, ja l'hem vist i es repeteix bastant igual. Deixeu-me afegir un parell de cosetes, perquè demanava aquesta representant del Col·legi de Metges de Madrid limitar els aforaments i el tema d'avançar les vacances escolars. Doncs bé, per la via dels fets, algunes escoles avui ja han hagut de cancel·lar concerts de Nadales, altres actes propis de les festes, perquè no hi ha prou alumnes. Avui molts centres han notat que tenen les aules més buides, cada vegada hi ha més grups confinats per casos positius, però és que aquesta setmana s'hi afegeix la preocupació d'alguns pares que els últims dies abans de Nadal han decidit
suposo que els que poden, no portar els fills a classe per evitar contagis i possibles aïllaments de la resta de les famílies. Hi ha 5 classes confinades, per tant, per això ja es dotarà, però bueno, hi ha gent de tot que el portarà, que no. Bueno, jo sé que hi ha famílies que no han portat els nens per tal de, entre cometes, salvar les festes de Nadal. Nosaltres, sincerament, no ens ho hem plantejat perquè és impossible amb la conciliació laboral. Nosaltres sí que els portem, a no ser que hi hagi algun cas que ja ens porten cap a casa, però tenim que anar endavant perquè si no, si comencem així... Perquè al final deien, bueno, són 3 dies, però sí que és veritat que hi havia aquest run-run de veure si valia la pena córrer aquest risc els últims 3 dies. Creiem que va bé venir a l'escola fins a l'últim moment i el que passa és que també el meu fill treballa, jo sóc la iaia de la nena i bé, doncs hem pensat que havia de venir fins que la seva mama també treballa. Entre los padres sí que se ha comentado de si venir o no venir, si traerlos no, porque total son 3 días, pero yo en principio, en mi caso, mi hijo viene al colegio sin problema. Disparitat d'opinions, en tot cas, qui els pot no portar ha de fer mans i mànigues, perquè no és tan fàcil per molta gent compaginar el fet de no portar el nano o la nena a escola aquests últims 3 dies. Tot això té a veure amb que els confinaments per positiu ara tornen a ser, per contacte amb un positiu, tornen a ser encara que estiguis vacunat. Ara no tinc molt clar si això entrava en vigor avui, perquè ho van anunciar la setmana passada, però no quedava clar quan entrava en vigor. Espero que ho aclarim tot plegat a la roda de premsa que ja ha començat. Coses que passen, doncs que la gent va a buscar-se test d'antígens a farmàcies i allà on sigui. El Rubén Cabús ha passejat aquest matí per Barcelona, per diferents llocs, i ja ho començàvem a dir la setmana passada. La gent continua buscant i sembla ser que no hi ha prou oferta. Així és, Lídia, no n'hi ha. És la pregunta estrella, tothom deia que teniu test d'antígens, ens deien que no, i volem saber els motius. Ens acompanya l'Antoni Torres, és el president de la Federació d'Associacions de Farmàcies de Catalunya. Com és que no hi ha test d'antígens per tothom? Doncs mira, molt senzill, perquè del mes de novembre al mes de desembre la demanda de test a les farmàcies s'ha multiplicat per 20. Això el que ha provocat és que els estocs que teníem les farmàcies i els proveïdors nostres s'hagin trencat. Seguim rebent testos, però a les comandes que es van fer al mes de novembre, que són adequades a les ventes del novembre. Fins que aquestes comandes no es regularitzin, i això són 3 setmanes, més o menys, el que passa és que no n'hi ha prous. Per tant, la gent que s'està apuntant aquests dies a les famoses llistes d'espera, segurament abans de Nadal no tothom els tindrà. Dependrà de la sort, perquè les farmàcies anem rebent, però anem rebent en menys quantitat dels que realment tenim demanda, no? Si t'han apuntat en una llista d'espera, jo entenc que cada company ha agafat la llista d'espera amb sentit comú, igual que la gent, que també l'està utilitzant amb sentit comú. Doncs moltes gràcies, sort llavors i paciència a qui necessiti un test d'antígens per aquests dies. Lídia. Moltes gràcies, Rubén. Us sembla que fem un respir, no? Fem un respir? Vinga. Aquesta nit, a TV3, Benet i Jornet en estat pur. El Benet i Jornet teatral adaptat a la seva altra gran aliada, que és la televisió. No ets un marit, ets una carronya! Oh, no la xoquis! Avui m'agradaria que et quedessis. Estrenem Berenàveu a les fosques, una pel·lícula basada en l'obra teatral del mateix títol de Josep Maria Benet i Jornet. És un homenatge al dramaturg que ens va deixar ara ja fa més d'un any i mig. Es tracta d'una coproducció d'aquesta casa, de Niuco Audiovisual, i per parlar-ne hem volgut fer venir una estona a qui l'ha dirigit. Sílvia Quer, bon dia. Bon dia, i ben tornada a un plató de TV3. Per què heu triat aquest Berenàveu a les fosques i no cap de les altres obres de Benet i Jornet? Què té? Què té? Que encara que sigui... La història passi al 1950 i també al 1971, hi ha molts temes que són molt actuals. Molt. I ara ens vam dir, per què no agafar aquesta obra que sembla com molt antiga i poder-li fer una lectura molt més actual? Et sembla que n'escoltem un fragment? Perquè en una de les discussions que s'hi veuen jo crec que alguns d'aquests molts temes revisitats ja s'intueixen. Saps què és això? No, què és això? El rebut del col·legi de la nena. Molt bé. Fa
15 dies que corre per casa, no puc pagar-lo. Vaig escanyada, tot el de la plaça ha pujat al doble. Demà amb la cartilla reparteixen oli i llegum i sabó i si vull agafar-ne quedaré escurada. Què m'expliques? Pagar el rebut a final de mes. Si no paguem abans del 30, les madres cridaran l'atenció a la Montserrat davant de les altres nenes. La pobra criatura passa angúnia. No l'haguessis dut a un col·legi tan car i tant de monges. Esclar, més t'estimaries que anés a una acadèmia d'aquestes, amb nois i noies barrejats. Pont-roig estàs fet, tu. Que te'n patolles, mai m'he ficat en res, jo. En això tens raó, en res, un parat. Sobretot a l'hora de treure la teva família endavant. Tu i el teu cosí vau començar a la mateixa oficina i prou que ha sabut enfilar-se, ell. No faig estraper-lo amb l'oli. Serà per falta d'empenta. Vinga, cops de pit a l'església i mireu per on surt ara ella. Ets un cagat. I l'únic lloc on se'ns fer por és a casa teva. Efectivament, hi és una mica tot, eh? Tot. En aquesta escena crec que està tot resumit, tot el que passava en aquella època i una mica també extrapolat també una mica el que ens passa ara, no? Misèria... Misèria, el poder de l'home dins la casa, que és el que portava els diners, que guardava els diners i donava la setmanada a la dona. La dona tenia que fer mans i mànigues per poder treure la casa endavant i ara això no crec que passi, però realment jo recordo la meva àvia, que la meva àvia sí que anava amb la setmanada, el meu avi li donava la setmanada i si no t'arriba t'aguantes, no? Era una mica així, no? Aquesta obra la va crear l'any 72, va guanyar un premi, no? El Premi a Teatre Català de Sabadell. Què explica aquesta història? Fem una mica d'argument, Sílvia. Què explica? La vida de 7 personatges, però són 8 actors i actrius, durant la postguerra. El títol ho diu molt bé, Berenàveu a les fosques, però per mi era Vivíeu a les fosques. Era una època de silenci que un no s'atrevia a dir el que pensava, tot era molt amagat, tot era molt fosc, la postguerra va ser molt fosca, i també hi ha aquests personatges oportunistes que s'aprofitaven de la situació. I una mica parla de les il·lusions, les misèries, els somnis no complerts. Jo deia que són els dos grans camps del Benet i Jornet, teatre i televisió. Això és originàriament una obra de teatre. Ell va crear molts guions directament per televisió, però això és una obra de teatre i, per tant, l'heu hagut d'adaptar. Com ha anat això? El Lluís Maria Güell va fer la primera adaptació i alhora, quan jo vaig entrar ja a fer-me càrrec de la direcció, vaig tenir que fer la meva adaptació. Llavors és una adaptació compartida amb el Lluís Maria. Clar, l'obra de teatre era 3 espais, 3 cases, 3 sales i 2 personatges que llegeixen cartes a cada banda d'escenari. Com transformes això? Doncs demanes que hi hagi una casa de debò, amb la seva cuina, el seu bany, el seu dormitori, la sala, per poder moure aquests personatges i treure-li el component teatral. Llavors, vam tenir l'oportunitat de rodar a Rambla Catalunya 34, que és aquest edifici famós on el Balagueró va fer REC. Caram! Encara existeix aquest... Caram! Encara existeix aquest... Algun esperit deu haver quedat, eh? Sí. Però vam tenir la sort de poder crear tots els pisos d'aquests personatges que viuen tots a la mateixa escala en aquest edifici. Vam poder utilitzar la porteria, l'escala, el forat d'escala, vam poder utilitzar tot. Llavors li vam poder donar aquest aire més cinematogràfic a la història. I molt ben adaptat. Jo he tingut el privilegi de veure-la ja molt ben adaptat realment als anys 50, no? D'on heu tret tot aquell mobiliari, tot aquell vestuari? Això és la mà màgica que té la Sílvia Steinberg, que és la directora artística. No sé com s'ho fan, van a llocs, i treuen, recullen coses i apareixen coses que dius, això encara existeix, i sí, apareixen els papers pintats i aquestes coses de l'època que dius, encara hi són. Ara veiem unes imatges del rodatge i et veiem a través d'una pantalla, ho dic perquè ara veníem de... Vaja, en fi, portem tot el matí parlant bastant de Covid. Aquest ha estat un rodatge en plena pandèmia. Com ha anat? Tu veig que en algun moment teletreballant. Sí. Això vam començar a rodar-ho el 10 de gener de l'any passat, si no recordo, 10 o 11, i a la segona setmana de rodatge, a la prova que ens feien cada dilluns, vaig donar positiu. Aleshores no m'ho creia, vaig dir no pot ser, tornem a fer la prova, sisplau, no pot ser, i aquell matí te'n vas cap a casa. Va donar la casualitat que la Abigail Chaff
feia 2 dies de rodatge, perquè fèiem doble unitat 2 dies, i aquell dia a ella li tocava fer uns plànols que hi havia a l'escala. I li vam demanar, sisplau, que es quedés, que jo estaria a casa amb un monitor, via satèl·lit, via no sé què, i jo vaig tenir la sort de poder assajar tota la pel·lícula en l'edifici. Els actors ja havíem assajat tot, aleshores jo als matins em connectava a les 7:30 i estava ja mirant i donant instruccions, i a la tarda feia les plantilles de moviments d'actors per l'Abigail perquè sapigués què és el que havíem assajat. Aquests actors són el Pablo Derqui, la Bea Segura, l'Abril Álvarez, la Iria del Río, el Miquel Fernández, la Laura Conejero, el Ferran Ranyer i la Georgina Amorós. Crec que no me n'he deixat cap. N'hi ha un de més perquè hi ha el personatge de la Montserrat que la tenim de petita i de gran, per dir-ho així. Hi ha una part d'aquest retrat dels anys 50 i a través de la vida en una escala, la vida en general, que és aquesta relació entre la Montserrat i la Fanny, que és una relació... Hi ha una mena de... Passen comptes del passat a través d'una mena de batalla epistolar, de cartes que s'envien anys després d'aquests fets. Aquest és un dels moments de lectura de cartes. I aquí hi ha una cosa que és molt teatral, però que crec que l'heu adaptat molt bé, que és trencar aquesta quarta paret i dirigir-se i buscar una mica la complicitat del públic. Clar, el text del Benet, això ja hi era. Segons el text, cada actriu estava a cada banda i banda d'escenari i es dirigien al públic. I llavors, revisant el text, deies, ostres, això estaria bé provar-ho. Era arriscat de trencar aquesta quarta paret i que les actrius et miressin a càmera i es dirigissin a tu, no? Ho vam provar i jo vaig pensar, hòstia, això funcionarà. I vam arriscar. I penso que funciona perquè et fa que l'espectador segueixi molt més la història i empatitzi molt més amb elles dues. Era l'homenatge que necessitava Benet i Jornet, Sílvia? Jo crec que sí, perquè és una obra poc coneguda i està bé revisar també textos del Benet que potser estaven una mica més oblidats. I jo, molt feliç quan vaig tenir el text a la mà i vaig dir, ostres, quina història més bonica que està explicant el Benet aquí amb 4 veïns. I, jo penso que ha estat molt bé recuperar aquesta història. Tu havies treballat amb ell com a guionista, no? No, guionista no, realitzadora. Realitzador. Aquí a la casa. Sí. Jo vaig conèixer el Benet a Poble Nou. Imagina't. Poble Nou. I recordo que ell, arribava amb aquells guions, arribava amb molta energia, era un home amb molta energia i molt entusiasme amb tot. Llavors, arribaven aquells guions, llegies, després veia els capítols i si no li agradava t'ho deia, però sempre era molt constructiu, però és allò, si rabies, rabies, Però està bé perquè, clar, jo vaig aprendre molt amb en Benet i d'alguna manera aquí li estic tornant tot el que vaig aprendre d'ell, no? Espero que li agradi, Benet, si estàs, espero que t'agradi. Els espectadors ho podran veure aquest vespre. Val a dir que ens hem de quedar fins al final, fins als crèdits. Sí, sisplau. Sense dir res. Sí, sisplau. Ho deixem així? Sí. Sí? Doncs, escolta'm, cita en Benet i Jornet. Estava pensant, ara aquest Netflix i les plataformes, no? Ara imagina que el Benet hagués pogut treballar amb aquests formats tan extensos com les sèries d'avui de plataformes. Sí, li hauria agradat molt, hauríem vist històries... I hagués tingut un èxit tremendo. Sí, segur. Anava a dir internacional. Penso que és un autor injustament poc valorat, probablement per la seva relació amb la tele. Sí. Podria ser també, perquè ell va començar tota la nissaga de Colabrots, no? Ell va fer els dos... No, el Poble Nou i Nissaga. Clar, llavors se li va posar una etiqueta, no? I és injusta. Sí, perquè una cosa no treu el prestigi de l'altra, no? Sí, però se'l va popularitzant alhores també. Queda una mica equilibrat. La cita és aquest vespre. Sílvia, gràcies per tornar. Ens queden un parell de minuts al programa. Encara poden passar més coses, en 2 minuts, i n'han passat. D'entrada, en aquesta roda de premsa que els dèiem que començava a 11:15, la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas i Gemma Craywinckel, directora de l'ICS, han explicat novetats pel que fa a la tercera dosi dels vacunats d'AstraZeneca. A partir d'avui,
la dosis de record en totes les persones que han rebut AstraZeneca. La gran majoria eren les persones de 60 a 69 anys que ja porten setmanes posant-les, però també les altres persones que han rebut AstraZeneca. Avui obrim la vacunació per tot aquest col·lectiu. Doncs això pel que fa a la Covid i a la vacunació, i l'altre és el que estan veient a sota de les seves pantalles. S'ha fet públic, ho publica Maica Navarro a La Vanguardia i també la cadena SER. Interior ha decidit cessar el major Josep Lluís Trapero, fins ara cap de la regió policial. No, perdona, el seu substitut, segons aquesta informació, en aquest cas, seria el comissari Josep Maria Estela, fins ara cap de la regió policial de Tarragona. Fa 3 setmanes sembla ser que Interior tenia decidit el seu cessament. Això ho expliquen també els companys de la cadena SER. Per tant, acabem amb notícia en majúscules. No sé si... Bon dia. Era quelcom que estava esperant-se. Sí, Podia passar en qualsevol abans de moment. Nadal o després de Nadal. Això, efectivament, ho podem confirmar tots i ha passat ara. Sí, les cúpules polítiques tenen tot el dret a posar els tècnics que consideren més oportú al capdavant dels equips. Doncs Josep Lluís Des del meu punt de vista, clar. Trapero, que deixa de ser major, no deixa d'entenc d'estar dins el cos de Mossos d'Esquadra, no? Evidentment. Sí, clar. Què és? I el càrrec de major el mantindrà vitaliciament. Aquest càrrec de major es manté vitaliciament. Però no vitaliciament. comandarà el conjunt dels Mossos. Doncs aquesta és la notícia amb la que acabem. Antonio, Ferran, Carmen i Sílvia. Ara sí, Bon Nadal. Sí. Bon Nadal. La setmana que ve no hi serem. A vostès fins demà, que vagi bé. Bon dia. Tornaran les restriccions a Catalunya? Avui ho preguntarem al conseller de Salut, Josep Maria Argimon, que serà al plató de planta baixa a partir de les 12. Anirem fins als Països Baixos. S'hi ha desplaçat un equip de planta baixa per veure com estan vivint les restriccions. Han tancat comerços no essencials, s'han limitat les trobades socials i s'han suspès les classes escolars. D'aquí a pocs minuts hi connectem. I ens preguntarem com funciona Masterchef. A les últimes hores ha sortit també diverses veus crítiques d'exconcursants explicant la pressió i el maltracte que hi van rebre. N'entrevistarem a una d'elles, l'Anna Marc. Tot això ho farem fins les 2 amb periodisme de carrer, periodisme de planta baixa. Hola! Què tal? Bon dia, benvinguts a Planta Baixa. Són les 11 i 1 minut. Avui hem de començar, Maiol, amb aquesta última hora que acaben d'explicar els companys dels matins de TV3. Destituït el major Trapero com a cap dels Mossos d'Esquadra. Sí, fa pocs minuts que li han comunicat. Viu, per tant, les seves últimes hores com a cap dels Mossos d'Esquadra. Per tant, final a una etapa complexa, diguéssim, com és la del Trapero al capdavant dels Mossos, amb 2 etapes. Aquesta prèvia al procés i aquesta posterior, recordem, restituït per Miquel Samper. El seu substitut també es coneixerà en les properes hores. Tot apunta Josep Maria Estela, que és cap de la regió metropolitana de Tarragona, i una mica els motius de la seva destitució és aquesta manca de confiança de la nova cúpula d'Interior en Trapero. Clar, aquí hi ha diverses coses. Primera, major és per tota la vida. Per tant, que se'ls destitueix com a cap dels Mossos d'Esquadra, en principi hauria de continuar sent major. És un tracte honorífic, per tant sí, però si deixa el cos hem de veure com queda aquesta figura de major, perquè una de les possibilitats que apuntava, per exemple, el diari El Confidencial la setmana passada és que se n'anés a treballar a l'empresa privada. Per tant, si no es queda el cos, doncs aquest càrrec de major ja veuríem com queda. Els motius són els que et deia, és una mica la manca de confiança. No és el major que ha posat aquest conseller, el conseller d'Interior. Hi ha tot un debat sobre el canvi de model dels Mossos d'Esquadra i Trapero, diguem-ne, representa per la nova cúpula d'Interior la vella guàrdia, i hi ha una manca de confiança també perquè Trapero, diguem-ne, que no és una persona que estigui acostumada a obeir ordres, sinó que va una mica... té el seu propi criteri i intenta que el criteri s'imposi al cos. És una notícia de fa molt pocs minuts, Marta. És a dir, que en sabem ara aquests detalls que explicava el Maiol i poca cosa més. Sí, exacte. Notícia d'última hora i a l'espera que ara Govern o bé la Prefectura dels Mossos d'Esquadra en doni més detalls. Com ara dèieu, Josep Lluís Trapero va ser nomenat major per part d'Albert Batlle, actual regidor de l'Ajuntament de Barcelona. Va ser comissari en cap dels Mossos fins que va ser encausat a l'Audiència Nacional pel paper dels Mossos durant el procés i també, com explicàveu, restituït pel conseller Samper. Això va ser fa poc més d'un any, al novembre del 2020, tot just quan l'Audiència Nacional el va absoldre dels 10 anys
anys de presó que li demanava la Fiscalia, acusat en aquest cas de sedició. Amb aquestes paraules que ara escoltareu és com ell reprenia el càrrec després que el conseller Sàmper el restituís com a comissari en cap. El cos ha anat recuperant aquesta confiança institucional. I vagi per endavant que el meu treball anirà enfocant a intentar millorar-la. I no quedarà per part meva. I esmerçaré tot el treball i tot el saber fer que pugui en aquest sentit. I hem d'aprofitar aquesta absolució d'aquestes 4 persones acusades, però que alhora és l'absolució de tot el cos de Mossos d'Esquadra, per començar a tirar endavant amb una nova època. Una nova època en la que la policia ha de fer de policia. I el govern de la Generalitat, que a aquesta hora, 11:04, ho acaba de confirmar, Pol. A través d'un escuet comunicat del Departament d'Interior que diu que Josep Maria Estela serà el nou comissari en cap dels Mossos d'Esquadra. Estela serà comissari en cap substituint Josep Lluís Trapero, que, recorden, ha ocupat la màxima responsabilitat del cos en 2 etapes diferents, des del 2013 al 2017 i des del mes de novembre del 2020 fins ara. En aquest comunicat també s'apunta que Rosa Bosch i Eduard Sallent formaran part de la nova cúpula directiva del cos. D'aquí a pocs minuts, amb Toni Muñoz i Rebeca Carranco, especialistes en successos i tribunals, repassarem la trajectòria de Trapero i també explicarem què és el que ha passat. De moment, el focus està posat amb el nou possible candidat a substituir-lo, que és el comissari Estela. Marta, qui és Estela? Doncs Josep Maria Estela és un càrrec molt operatiu dels Mossos d'Esquadra i que actualment era el cap de l'àrea policial de Tarragona. De fet, fa molts pocs dies que el van poder veure per la televisió, perquè és qui va encapçalar la roda de premsa donant els detalls d'aquell pistoler que la setmana passada a Tarragona va ferir diversos empleats i també un mosso d'esquadra en un tiroteig que hi va haver. Doncs precisament va ser Josep Maria Estela qui va donar tots els detalls d'aquest tiroteig. Ell, com us deia, cap ara de l'àrea policial de Tarragona i qui, com ara confirmava el govern, liderarà els Mossos d'Esquadra a partir d'ara. Doncs de seguida ampliarem aquesta notícia i més detalls del que puguem treure d'aquesta notícia que hem avançat fa pocs minuts aquí a Planta Baixa, als matins primer de TV3 i després hem ampliat aquí a Planta Baixa. Però atenció, perquè aquesta és una setmana estranya, perquè no sabem si tornaran les restriccions, per exemple, ara en parlarem aquí en aquest programa àmpliament, però també perquè és la setmana de Nadal. I el 24 és la nit de Nadal. I el 24 al matí és la nit de la Festa Grossa a Planta Baixa. Exactament, i estigueu molt atents perquè veurem un mapa de Catalunya, us explico ràpidament, en aquest mapa de Catalunya què passarà entre les 11 i les 2, horari de Planta Baixa, doncs que hi haurà 4 artistes de casa nostra que actuaran a 4 poblacions. Per tant, estigueu atents perquè el dia 24 els podreu escoltar en directe en aquestes poblacions. Ricard, comencem per la primera, a veure on podrem veure la primera, o on podrem escoltar el primer artista. Cervera. Cerverins i cerverines. Si portarem una actuació a Cervera. Exactament. A la plaça, en aquest cas, a la plaça Universitat de Cervera. I qui hi haurà actuant a Cervera? Doncs ho descobrim ara mateix. El cantant Joan Garrido, que ha fet un disc de Nadal, a més espectacular. Canta de meravella. El nostre Michael Bublé català, Joan Garrido. Joan Garrido Cervera. Joan Garrido Cervera, anem per la segona població que podreu gaudir d'aquesta música en directe el 24 de desembre, recordeu, i és la següent. Sant Cugat del Vallès, i a Sant Cugat del Vallès hi podreu escoltar la música en directe de... Home, Meritxell Lederman, també espectacular, que estem convençuts... És a dir, que els espectadors també ho podran seguir per TV3, eh? És a dir, que això podreu anar-la a veure en directe i ja especificarem quin lloc exactament de Sant Cugat i a Cervera. El cas del Joan Garrido, la plaça Universitat, i plaça Octavià, a Sant Cugat del Vallès, a Meritxell Lederman. Ja ho anirem recordant, però vaja, que fem actuacions pel país a l'aire lliure perquè sigui un espai ventilat, diguéssim, però també ho podreu seguir per TV3. Vinga, la quarta actuació, marquem-ho en el mapa. La tercera actuació, no vull anar més ràpid que aquest mapa, Tortosa. Tortosins i tortosines, estigueu atents perquè a la plaça de l'Ajuntament d'aquesta localitat podrem escoltar la música en directe d'ell, d'en Cesc Freixas, que per cert també està preparant nou disc. Per tant, tots els que no només sigueu de Tortosa, també dels voltants, podreu apropar-vos fins a Tortosa per escoltar-lo en directe. I acabem ara sí amb la quarta actuació d'aquest divendres 24 de desembre. Cap on marxem? Cap a Banyoles, cap a terres gironines. Posarem el punt final a aquest especial del 24 amb una artista espectacular, que segur que també coneixeu, la maresmenca Rita Paiés. La podreu trobar a la plaça Major. Per tant, aquest és el cartell del Nadal a Planta Baixa. Aquí a Planta Baixa, al nostre piset, diguéssim, passaran coses també molt grosses. D'entrada ens acompanyarà la Roscalleda i el seu fill, que cada any fan el dinar de Nadal tradicional a Planta Baixa.
hi ha altres coses que no podem avançar. Però en tot cas, si voleu gaudir d'aquestes actuacions, ja estan en marxa i també ho explicarem a través de les xarxes socials. Gràcies, Exactament. Canalies. Fins ara, va. I ara el que hem d'explicar-vos és com està, en aquest cas, als Països Baixos. Aquest matí s'han llevat així a Amsterdam. Això que veieu són imatges dels carrers d'Amsterdam d'aquest mateix matí, uns carrers molt més buits del que és habitual, botigues no essencials tancades, restaurants que només ofereixen menjar per emportar i la cultura també tancada. Hi ha molts holandesos que no ho veuen bé i d'altres que sí. Allà hi tenim la nostra companya Cristina Solies, enviada especial als Països Baixos, a Amsterdam, per explicar-nos com es viu la situació. Cristina. Doncs com explicava Ricard, ens hem trobat una ciutat força buida, no desèrtica, però anireu veient com darrere nostra, per aquest centre de la capital dels Països Baixos, només van passant persones amb comptagotes. A les 7 del matí no hi havia ni una ànima, només els escombriaires, i ha estat a partir de les 8, quarts de 9, que hem començat a veure alguns ciutadans que començaven a circular en bicicleta, que entraven a les boques del metro i ens explicaven que el que passa és que tota la gent que normalment es desplaça al centre a treballar, ara mateix està a casa teletreballant. També hi ha molts expatriats que han decidit avançar les vacances de Nadal i han tornat a casa. Per exemple, molts catalans amb els que hem contactat. I, com deies, el que estan intentant a hores d'ara és esquivar aquests catalans, doncs, per exemple, aquest confinament total. Quan parlem de confinament total aquí als Països Baixos, no es tracta del confinament estricte, és a dir, aquell que nosaltres vam conèixer al març del 2020 o fins i tot el que hi va haver aquí als Països Baixos al Nadal de l'any passat. Vol dir que els ciutadans no s'han de quedar a casa obligatòriament, poden sortir al carrer, però quan surten al carrer pràcticament només poden passejar. Per què? Doncs perquè només hi ha oberts aquells comerços essencials, és a dir, supermercats, farmàcies, benzineres i, com deies també, els bars i restaurants només serveixen menjar per emportar-se. En canvi, botigues, gimnasos, cinemes, teatres, tot està tancat per intentar que no s'escampi aquesta variant Òmicron i que no creixi la pressió assistencial als hospitals. Avui farem una radiografia del que està passant a Amsterdam amb la Cristina Solies, però abans, Miquel, anem a repassar o comparar la situació actual dels Països Baixos amb la d'Espanya. Sí, d'entrada fixem-nos en els casos confirmats en tots dos països. Els Països Baixos, ara com ara, el que veiem és que hi ha 830 casos confirmats per cada milió d'habitants. A Espanya en són 505. Ara bé, si ens fixem en la tendència, el que veiem és que des del dia 6 de desembre els casos confirmats als Països Baixos han anat a la baixa i, en canvi, a Espanya han anat clarament a l'alça. Pel que fa a la vacunació, menys diferències. A Espanya s'ha vacunat gairebé el 81% de la població. Als Països Baixos ho ha fet el 74,6%, que també és molta gent, Ricard, però, tot i així, com dèiem, i explicava la Cristina, han decidit endurir les restriccions. De seguida el professor Àlex Arenas amb nosaltres, li preguntarem per aquesta situació, per aquesta comparativa, si és comparable o no, si les mesures que s'estan aplicant allà s'haurien d'aplicar aquí. Però abans, Cristina Solies, què és el que diu la gent? Com estan rebent els holandesos? Per cert, una població on la restricció de llibertats, diguéssim, no la porta gaire bé. Com està rebent aquestes mesures més restrictives? Doncs ens hem trobat de tot. Ens hem trobat alguns ciutadans que diuen que aquestes mesures són necessàries, que aquest confinament és necessari per evitar que els acabin tornant a tancar a tots a casa, però també ens hem trobat alguns ciutadans que són contraris a les mesures, però és que, a més, diuen que es neguen a seguir-les. Fins i tot ens han arribat a ensenyar uns adhesius que enganxen al passaport o a les motxilles, als ordinadors, amb orgullosos ells posen antivacunes, és a dir, que ells diuen que no els poden obligar a vacunar-se, tampoc a portar mascareta. De fet, una cosa que ens ha sobtat moltíssim és que pràcticament el Pep i jo som les úniques persones que portem mascareta als exteriors. Aquí a Amsterdam no és obligatori, però fins ara tampoc ho havia estat en interiors, només al transport públic, i per tant no hi ha aquest hàbit, aquesta cultura que a Catalunya sí que tenim molt més interioritzada. Això és el que ens han dit. Obviously, it's not a really nice situation, to be honest, especially for the people who are suffering from the disease. I think for the first time we're in front of what's going to happen instead of behind. I'm actually, right now, I'm not so much against it, but it should be very temporary. I think the lockdown is very bad and it's too quiet and you can't get any girls out here, so it's not too good, you know. What's that? It's in Ireland, so I don't have to wear a mask. It gets too warm, I go crazy, you know? I can't breathe, it's no oxygen. It's fucked. It's not good.
Déu-n'hi-do. 2 minuts seran 11:45. Àlex Arenas, professor catedràtic d'Enginyeria Informàtica i Matemàtiques de la Universitat Rovira i Virgili. Bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Estem massa despreocupats aquí? Home, estàvem en un moment en el que pensàvem que tindríem un Nadal més normalet, semblant al de l'any passat, potser, però en 2 setmanes ens ha girat la truita amb Òmicron. Anem a repassar, Dani, abans d'analitzar més coses amb el professor. Quina és la situació ara mateix a Catalunya, les dades? Doncs els contagis, Ricard, si et sembla, ho veiem, continuen a l'alça perquè en l'últim cap de setmana, en l'últimes 24 hores, tenint en compte que són dades de cap de setmana i que, per tant, es fan menys testos, hi ha hagut més de 4.000 contagis a Catalunya. Són menys dels 7.000 que estàvem veient en les últimes jornades, però insistim, és per això, perquè s'han fet menys testos en el cap de setmana, però tota la resta d'indicadors van a l'alça i, a més, ho fan de manera bastant ràpida. Avui destaca un per sobre dels altres, que és el nombre d'ingressats, perquè creixen 136 persones en un sol dia, fins a aquests 1.280 ingressats, però també pugen, per exemple, la incidència ja supera els 700 punts. Recordem que a partir de 500 ja és el màxim risc, és el risc extrem per Covid. També creixen, tot i que ho fan més lentament, el nombre de pacients a la UCI. Hi ha 3 persones més, aquestes 310, i hi ha hagut una defunció en les últimes 24 hores. Davant d'aquesta situació, el professor Arenas, juntament amb altres professors, han presentat un informe, en aquest cas al Govern de la Generalitat, explicant una mica els possibles escenaris que es poden produir, no? Correcte. És un informe molt extens? És un informe prou extens com per veure i valorar tota la situació epidemiològica que tenim al voltant d'aquesta nova variant Òmicron, de la qual encara queden alguns dubtes, però de la part que ja sabem, ja podem veure quina és la previsió que ens espera al nostre país en el proper mes i mig, 2 mesos. Us fixeu, per exemple, en el que passa en altres països europeus o no serveix de referència en aquest cas? Serveix molt de referència. Penseu que el problema té moltes vessants. Una d'elles és la part de neutralització del virus, que es fa a laboratori i que d'alguna manera és la prova de si les vacunes i la immunitat natural funcionarien o no contra aquest virus. Després hi ha la part aquesta de la transmissibilitat, on necessitem algunes dades d'altres països per veure com és l'avanç d'Òmicron i poder extrapolar-ho aquí a casa nostra. I per últim ens quedaria el tema de severitat, que és el tema més delicat i en el que tenim alguna esperança, però malauradament cada vegada aquesta esperança apunta que pot ser similar al de Delta i per tant tenim un problema encara més greu. Avui el professor ens portarà detalls d'aquest informe que han presentat al govern en exclusiva perquè no s'han fet públic fins ara, per tant també li agraïm avui l'explicació i l'accés també a aquest informe. Anem a repassar algunes coses d'aquest informe. Per exemple, què passaria si no es fan restriccions, no, professor? I escenaris també de si es fan restriccions. Primer escenari. Veurem en el primer escenari sense intervenció. Aquí el que hi ha darrere és un model matemàtic que he desenvolupat amb el meu estudiant Benja Steinegger, en el qual el que fem és, a partir de les dades que tenim a Catalunya i de tots els paràmetres de transmissibilitat que hem observat al Regne Unit, a Sud-àfrica i a Dinamarca, quina seria l'extensió del contagi aquí a Catalunya. Llavors, aquesta primera corba, ara ja calibrada des de fa un dia, amb les dades més precises que tenim de quanta incidència d'Òmicron tenim a Catalunya, ens portaria en una corba de casos on veieu que aquí tenim un pic per sobre de 50.000 casos diaris. Llavors, això és una situació que multiplicaria per 10 el que hem estat veient ara. És a dir, a nivell de contagi, això és similar a la primera onada, d'acord? Una altra cosa serà com aquests contagis després es traslladen en una necessitat assistencial hospitalària o d'UCIs, que és sobretot la gran incògnita aquesta última d'UCIs. Això és si no s'intervingués, és a dir, això si no s'intervingués. Si fem com ara, doncs tindríem aquest escenari. Llavors, hem vist com podem evitar aquest nombre de casos i passar, diguéssim, d'una manera correcta pel sistema sanitari. Aquesta seria la segona gràfica que presentem i aquesta és la nostra recomanació. O sigui, nosaltres necessitem a Catalunya reduir un 20% la RDT, el tema de la transmissibilitat, i a més necessitem alhora ficar com a mínim un 30% de població més gran de 18 anys, un booster abans del 15 de gener. En aquestes condicions seríem capaços de doblegar aquesta corba ara al principi. Penseu que quan més ràpid controlem la onada, molt millor. Les mesures s'escurcen i no duren en el temps. Perdona, booster és una tercera dosi, eh? Booster és tercera dosi, sí. Perdoneu. No. I després tindríem el cas segon, bastant més complicat, on fem menys restriccions, és a dir, necessitem només un 10% de restricció en la RDT, en la capacitat de contagi,
però necessitaríem que el booster fos el 60% de la població més gran de 18 anys ja vacunada amb les dues dosis. I això abans del 15 de gener em penso que és molt complicat. Per tant, al final és un equilibri això entre la capacitat d'incidència del virus, és a dir, restringir les nostres interaccions socials, i la capacitat de vacunació dels governs o l'administració. Correcte. Ara estem en una situació molt complicada perquè el que ha fet Omicron és el següent. A més de transmetre's molt més ràpid que Delta, quasi el doble, el que ha fet és evitar les vacunes. D'acord? Llavors, tota aquella protecció que nosaltres teníem, ara s'ha reduït. Per tant, molta gent que teníem fora del que nosaltres diem el pool de persones susceptibles a agafar la malaltia, tornen a ser susceptibles. I clar, les últimes dades, a més, ens indiquen que la capacitat de reflexió és 5,4 vegades la de Delta, això ens posa en una situació d'alerta màxima per fer alguna cosa. Per això hem vist el que estan fent ara mateix a Holanda o altres restriccions que s'estan posant en altres països. Pol Foradada, què és el que diu el govern? És a dir, què vol fer el govern amb aquestes dades sobre la taula? Doncs d'entrada estudiar-ho aquesta tarda a la 5 comissió delegada en matèria Covid. Això vol dir reunió del president aragonès i pràcticament la meitat de consellers amb aquest informe que, com apuntàveu, indica cap a noves restriccions, unes mesures que a Palau pràcticament tothom dona per fet que s'hauran de prendre, que es podrien anunciar avui mateix, però que d'entrada sembla que no haurien de ser excessivament dràstiques. No anem a un canvi sensible del dia a dia de la població. Això és el que es preveu a hores d'ara. I això sí, serviria per afrontar aquests propers dies, perquè ens entenguem, per afrontar els àpats de 24, 25 i 26. No vol dir que el que es pogués decidir avui servís perquè s'apliqués tot el Nadal, perquè de cara a la setmana que ve i, per exemple, afrontar el Cap d'Any, podria haver noves mesures. Molt bé, més coses d'aquest informe. Àlex, ara parlem de les hospitalitzacions. Si és igual que greu, en aquest cas les hospitalitzacions, que la variant Delta. Això serien les hospitalitzacions diàries que nosaltres esperem a Catalunya si té el mateix comportament d'hospitalització que seria igual que la Delta. Llavors, en aquest cas, estem veient que el pic, evidentment, es desplaça. Recordeu que sempre els casos venen primer i 2 setmanes després tenim l'afectació hospitalària i una mica més tard la d'UCIs, per això encara no tenim prou informació d'UCIs. El que passaria és que cap al febrer tindríem la gran onada de necessitat d'hospitalització arribant a llindars que són impossibles pel nostre sistema. El nostre sistema és capaç d'absorbir uns 250 en el límit, en el màxim de la seva capacitat diàries. Per tant, aquí dius que l'1 de gener ja estaríem per sobre de les possibilitats d'atenció hospitalària. Exactament. Aquí el que estem veient és que l'atenció hospitalària per Covid ja està pressionada. Ja, si consideréssim la nostra capacitat prepandèmia, ja l'hem superat. D'acord? Però, clar, és que aquests valors d'aquí, que apropen a 600 hospitalitzats per dia... És duplicar la capacitat. És impossible. O sigui, això és el que nosaltres diem el desbordament del sistema sanitari. El sistema sanitari ja no té capacitat. Aquesta variant hi ha gent que diu és menys greu que altres variants, no? Hem fet l'escenari també considerant que és la meitat. O sigui, la meitat de la... De greu que la variant Delta. De la Delta, en el cas d'Omicron. I aquí reduïm substancialment el que serien els ingressos diaris, però encara veieu que passem al llindar de 300 hospitalitzacions diàries que torna a posar el sistema en l'extrem. I encara hem fet un altre escenari, encara més optimista, que seríem el 80% més lleu, d'acord? I en aquest cas veiem que les hospitalitzacions passen just pel sostre sanitari d'aquestes 250 ingressos diaris en el sistema, però estaria durant bastant temps, no? Davant d'això, el que han de fer les autoritats és, amb aquests escenaris, intentar veure com es fan aquestes reduccions de l'ART, com accelerem el procés de vacunacions de terceres dosis per arribar a temps a la contenció de l'onada. Impecable explicació, professor, però tot això ho fem per evitar el col·lapse sanitari, o almenys fins ara es feia per això, no? És a dir, per evitar aquestes hospitalitzacions, aquest número d'hospitalitzacions que ara ens explicava, no? Correcte. De fet, sempre la història ha estat la mateixa. Hem de protegir el sistema sanitari perquè en el moment que el desbordem, el problema ja no és Covid, ja és tot. Ja és tot. Ja és una persona que no es pot operar d'un càncer, una persona que no li poden detectar un problema de qualsevol altra tipologia que no sigui Covid, i ens trobem en aquella situació on, a més, la gent de primera línia pateixen un estrès increïble. Això no és sostenible. Ara li preguntaré per les restriccions que creu vostè que són més efectives davant d'aquests escenaris. Però abans tenim una última hora, Marta, sobre el major Trapero. Compareix el conseller?
Sí, exacte. Acabem de saber que el Departament d'Interior té prevista fer una roda de premsa per explicar la destitució del major Josep Lluís Trapero com a comissari en cap dels Mossos d'Esquadra. Faran una roda de premsa, però no serà imminent, no compareixeran fins les 3 de la tarda i ho farà el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, acompanyat ja del nou comissari en cap dels Mossos, Josep Maria Estela, que recordem que fins ara era el cap de l'àrea policial de Tarragona. Doncs seguirem aquesta compareixença i d'aquí a pocs minuts també ho ampliarem amb l'exconseller Samper en directe en aquest programa. 7 minuts seran 2:15. Parlàvem de les UCIs. Atenció perquè hi ha cansament, com deia el professor, però és que els treballadors de les UCIs, per exemple a Sabadell, Marina, estan que no poden més. Doncs sí, exacte, tal com ho dius, els treballadors de la unitat intensiva del Parc Taulí d'aquí a Sabadell estan farts de la situació amb la que treballen. Els metges intensivistes han superat de llarg les hores de guàrdia. De fet, cada any en poden fer fins a 500 en format de guàrdia, però n'acaben fent fins a 800 per persona, per tal de cobrir les necessitats reals que té la UCI. És una problemàtica de fa anys, tot i que ara amb la pandèmia s'ha agreujat. Actualment hi ha 14 treballadors, dels quals 2 ja s'han hagut d'agafar la baixa per sobrecàrrega. Des del sindicat el que demanen és una solució, però des del centre l'única alternativa que han plantejat és modificar el seu horari, de manera que ara fan aquestes guàrdies, però no com a tal, sinó dins de la seva jornada laboral. Demà comença el judici on el sindicat denuncia la vulneració del dret a la salut dels treballadors de la UCI. Hem pogut parlar amb ells i així ens ho han explicat. Y este año la empresa pues no ha querido buscar una solución alternativa y la única solución que se ha planteado es la aplicación de un artículo 41, es decir, una modificación sustancial de las condiciones de trabajo, de forma que las personas que se pasaban de las horas de guardia dejaban de hacer horas de guardia, pero haciendo esas horas de guardia en su jornada ordinaria. Una de les coses que implica el canvi de jornades, que en lloc d'estar tota la plantilla passant visita al matí, el desplaça part d'aquesta plantilla a la tarda i part de la plantilla a la nit, amb la qual cosa el matí es queda més coix, perquè som menys persones per fer la mateixa feina. Això és un altre dels impactes que creiem que és negatiu sobre la càrrega assistencial que tenim. I des de la direcció què hi diuen? Doncs també hem pogut parlar amb ells i aquesta és la seva versió. Heu de pensar que som una UCI que donem cobertura a 400.000 habitants i per tant és necessària aquest dispositiu per garantir la doble. Donar resposta als nostres professionals que ens demanaven descansar aquest final d'any i a banda atendre els professionals crítics de la nostra àrea de referència, doncs llavors el que vam fer és un canvi d'horari dels nostres professionals de forma que atenguessin la UCI 24 hores al dia, però només fent la jornada laboral que els hi tocava setmanalment i així que no haguessin de fer aquestes hores extraordinàries. Aquest és el principal difícil equilibri d'ara, és a dir, que acumulen cansament el personal sanitari de fa molt de temps. També altres sectors com el de la restauració i això, però en fi, això és un altre tema. Es tornaran a omplir, professor, les UCIs, tant com vam veure? És probable, però encara que la gravetat sigui menor, perquè penseu que el gran problema és la sincronització dels casos. És a dir, si aquesta malaltia ens infectés a tothom, però durant el llarg d'un any, tindrien capacitat suficient perquè tots els pacients tinguessin cura. El problema és que se'ns concentren en 2 setmanes uns percentatges de població altíssims, o sigui, estem parlant bàsicament de tota la població. Per tant, a poc greu que sigui, és molt probable que les UCIs desbordin. Estem aproximadament 200 pacients a les UCIs, la línia dels 500, que sempre ens havia dit que era la línia quan s'havien de desprogramar altres operacions, l'activitat hospitalària quedava molt tocada. Quan preveu que arribarem a 500 pacients a les UCIs? Dependrà moltíssim de les mesures que s'adoptin. Vosaltres heu vist en els gràfics que si es prenen unes mesures que permetin aquesta reducció, llavors seríem capaços de diguéssim, establir un balanç entre la gent que entra a la UCI, les UCIs que necessitem, etc. El problema és que no ens doni temps. Per primera vegada, penseu també que estem en una situació força favorable. És a dir, nosaltres estem veient per primera vegada el futur a 2 setmanes vista i amb coneixement de què es pot fer. Això no ens havia passat a la primera onada, que és la més similar en termes de contagi en el que observarem amb Omicron. Per tant, el que hem de fer és aprofitar aquest coneixement i posar-lo en benefici de tot allò que sabem per intentar evitar aquest punt.
Tindrem el conseller de Salut d'aquí a pocs minuts en aquest programa, d'aquí una hora aproximadament. Li preguntarem, evidentment, per les restriccions, si tornaran o no, però en el seu parer, professor, quines haurien de tornar immediatament? És a dir, que no hauríem d'esperar ja ni un dia. Mireu, jo amb això de les restriccions us vull fer un anàlisi perquè és el que penso realment. Des de l'estiu del 2020, nosaltres sabem com és la transmissió d'aquest virus, i aquest virus es transmet per aerosols, per la nostra respiració. Diguéssim, com si fos fum quan un fuma en un recinte, d'acord? En un plató com aquest, que té un volum enorme, la dilució del virus és pràcticament perfecta i la probabilitat de que tu estiguis olorant la colònia que porto és nul·la. En el moment que la pots olorar és que estàs exposat a la meva respiració als meus aerosols. Per tant, el que havíem de fer és implementar tot un sistema de ventilació i filtratge en tots els àmbits interiors. Començar pel transport públic, que és un dels punts febles de tota la cadena. I les escoles, no, també? I avançant, exacte, pels sistemes més necessaris. Les escoles i, evidentment, la restauració dels gimnasos, que són els que estan patint, perquè allà, diguéssim, no tenim protecció, ens tenim la mascareta. Clar, però mentrestant, mentre no es fa tot això... Mentre no es fa tot això, l'única manera que tenim de reduir la RT és tenir menys contactes. Si jo, en promig, tinc 10 contactes per dia, doncs he de reduir-los a 5, a 4, a 3 o al final a l'àmbit només familiar. I això són les restriccions que hem vist durant tot el decurs de l'epidèmia. Per tant, les restriccions que es prendran ara no crec que siguin gaire diferents a totes aquelles que ja consten en els informes del Ministeri de Sanitat, perquè aquesta és una altra. Nosaltres a Catalunya podem fer unes coses, però no totes. És a dir, Catalunya no podria decidir per si mateixa fer un lockdown. Ha de demanar permís a l'Estat i l'Estat hauria de demanar l'estat d'alarma. Per tant, això està fora de la consideració de les coses possibles a fer. Clar, però per exemple sí que podria haver avançat l'inici de les vacances escolars. Ho dic perquè també hi ha molt rebombori ara en moltes famílies que han decidit no portar els seus nens a classe aquests 3 dies de classe que hi ha per evitar aquest contacte directe i almenys que el dia 24 de desembre, a la nit de Nadal, no es trobin en un panorama bonic a casa. A mi em semblava una bona idea. De fet, eren 2 dies, perquè em sembla que acaben dimecres, i haguéssim evitat aquests contactes en aquests 2 dies. Però bé, ja que no s'ha fet, pensem una mica en el futur. És a dir, què farem el dia 10? Què farem el dia 10? Portarem els nens al col·le, es retrasarà una setmana? No, depenent de la situació epidemiològica. El que no es poden fer, des del meu punt de vista, són afirmacions d'aquestes, diguéssim, inamovibles, que el col·le començarà tal dia i començarà tal dia. Bueno, el col·le començarà tal dia en tant en quant pugui començar... Si la previsió és la que fan vostès, el 1 de gener serà una situació molt complicada, molt més cara. És a dir, la diferència és que en 15 dies això creix exponencialment, no? Correcte. L'avantatge que té Òmicron respecte a Delta fa que en 2 setmanes la seva imposició serà total. És a dir, la variant que tindrem és Òmicron i totes les infeccions que veurem són d'Òmicron, evidentment. I per perfilar, parlava d'un 10 o un 20% de reducció de la RT. En altres casos, deia, les mesures seran les que ja hem tingut. En altres casos, quan ha calgut baixar un 10 o un 20% la velocitat de contagi, quines mesures s'han aplicat? A veure, per entendre l'abast, a què equival? Per entendre l'abast, el 50% de l'RT seria un lockdown, d'acord? On no hi hagués la gent tancada a casa, sinó que poguessin sortir. Això és un 50%. No necessitem aquest 50%, necessitem com a mínim un 20% i aquesta vacunació del 30%. Per aconseguir aquest 20%, doncs evidentment el primer que es fiquen són aquells llocs on hi ha més risc, que ja sabeu que sempre és l'oci nocturn i els restaurants, etc., perquè està avaluat científicament que és així. Per tant, és normal que les primeres accions siguin en aquests grans centres. L'altre és els grans events, les acumulacions de persones... El concert de Lluís Llach del cap de setmana o l'acte del PSC, diguéssim, del cap de setmana no s'haurien d'haver produït o no es podrien produir els propers dies. És possible que si al final el govern el que decideix és anar per la part de grans events, això sigui una de les restriccions. És força probable, perquè sabem com això afecta la RT. Ara bé, podeu dir, si tanquem tots els restaurants, estàs segur que baixarem la RT un 10%? Home, si tothom ho fa bé, sí. I per què dir si tothom ho fa bé? Perquè tots coneixem que estem cansadíssims d'aquesta epidèmia, que la gent no para de veure coses contradictòries, no? Ens havien dit amb 2 vacunes ens salvarem, ara no. Bé, hi ha una part de formació científica que és important que la societat conegui. Les vacunes van ser dissenyades per localitzar un tipus de virus, no? I ens estan protegint moltíssim, són molt útils perquè ens estan defensant d'aquella malaltia greu que ens pot portar a la mort. Però el que no podem fer és, amb un virus que ha canviat totalment de cara, perquè ens entenguem,
li hem passat una foto d'un virus que era diferent. Llavors els nostres anticossos no el reconeix. No el veig. Què és el booster? El booster és una manera de dir-te, mira, com que en tenies 100 i no els descobrien, te fico una dosi que farà que tinguis 1.000. I, per tant, encara que reconeguis poc, serà suficient perquè no t'afecti. És com l'actualització del programari de l'iPhone, quan no et reconeix la cara, que va perfeccionant, diguéssim, no? Va trobant maneres que al final, segons l'angle, t'acabi també trobant, diguéssim. Carles Francino, des de Madrid, què tal? Bon dia, com estàs? Doncs molt interessat escoltant el que diu el professor i constatant una vegada més que tenint com tenint la informació, el coneixement i les armes per evitar això, que això vagi a pitjor, no farem res per evitar-ho, n'estic absolutament convençut, o no farem tot el necessari. Per tant, estic escoltant molt interessat i també molt estupefacte de que les coses i de que les històries s'estiguin repetint exactament igual que fa uns mesos que fa un any, perquè això serà exactament igual, i si no ja ho veureu. Clar, aquí també hi ha un altre element, Carles, que és que al final és un virus que està per tot el món, no? I el que ens ha passat també amb aquesta variant és que a Sud-àfrica s'ha anat coent una altra variant perquè segurament tampoc han tingut tant accés a les vacunes com nosaltres. És a dir, potser també s'ha de fer un replanteig de què vol dir això de vacunar per països, no?, per exemple. Bueno, és que aquest és un exercici, el professor ho sabrà molt millor que jo, és un exercici d'imbecilitat col·lectiva indescriptible. És a dir, el nom de pandèmia ja ens diu el que vol dir això, ja ens diu el seu significat. És una epidèmia a nivell mundial. És a dir, tu et pots vacunar a França, a Itàlia, a Espanya, a Noruega, als Estats Units, que com Àfrica continuen a nivells de l'1, el 6, el 7% de vacunació, el virus no en té ni de fronteres, ni de mars, ni d'avions, ni de coses d'aquestes, i continua circulant per tot arreu. Clar, l'han detectat a Sud-àfrica, però d'aquí un temps segurament, segur, hi ha una altra variant en un altre lloc, que es detecta en un lloc concret, però que pot estar circulant per a molts altres. I això no s'acabarà de debò, fins que tota la població del món, amb uns percentatges raonables, estigui immunitzada. És a dir, podem anar tancant fronteres i aeroports i fent el RUC. Però això, en termes de superestructura, insisteixo, és un exercici d'imbecilitat, d'egoisme també. Però ja no només ni d'egoisme, és que pel propi interès tots els plans de l'Aliança Mundial per la Vacunació, la Unió Europea, tots els organismes internacionals haurien d'estar esmerçant molts més esforços, és a dir, molts més vials, a països que estan sota mínims, perquè és que si no, no ho aturarem, això. No ho aturarem. Podem tancar restaurants, podem tancar discoteques, podem tancar fronteres i tancar aeroports, però si no està vacunat un conjunt de la població mundial que serveixi per aturar l'epidèmia, doncs això durarà un any més, 2 anys, estan dient ja, i no ho acabarem. Jo insisteixo, vull dir, apel·lant a la salut mental, també. Ahir anava la marató sobre això. És a dir, al final tots estem molt cansats. El personal sanitari, sens dubte, perquè estan a primera línia. Però ahir em trobava el Tomàs, un veí de casa dels meus pares, que em deia, té, no sé, entre 70 i 80 anys, em deia, jo potser ja no veuré cap altra realitat que aquesta, no? Per tal com estan anant les coses, professor, sembla que no hi haurà capacitat de control si no vacunem massivament i fem aquest exercici d'extreure'ns la imbecilitat que deia el Carles de nosaltres mateixos. El Carles té tota la raó. I el problema no és només enviar vacunes. Penseu que teníem el programa COVAX per enviar vacunes al tercer món i es va fer efectiu. Però clar, penseu una cosa, imagineu que nosaltres des de Catalunya enviem 5 milions de vacunes a Uganda, d'acord? Aquestes vacunes tenen, primer, una data de caducitat, després s'han de manipular d'una determinada manera amb unes neveres congeladores que preservin i després s'han de distribuir. Llavors, no té sentit. Aquelles vacunes es queden a l'aeroport i aquesta gent no té capacitat ni telemàtica, ni de mans, ni de res per posar aquestes vacunes. No estem ajudant. Si vols ajudar, de veritat, has d'enviar les vacunes i els equips de vacunació i els mecanismes de comunicació perquè la població ho sàpiga i fer-ho bé. I fins i tot fabricar-les allà, si fos el cas. I si fos el cas, fabricar-les allà. Però el problema no és aquest. El problema, com deia el Carles, és que estem en un món que no volem acceptar que ha canviat i ha canviat. Llavors, nosaltres, al segle XVIII, vam aconseguir potabilitzar l'aigua, d'acord? Abans d'això, el còlera, el tifus, etc., ens arribava per l'aigua, no teníem aigua corrent a casa i allò era mort, diguéssim, una esperança de vida molt més curta que la que teníem ara. Vam potabilitzar l'aigua i aquí estem. Doncs bé, ara ens toca, entre cometes, potabilitzar l'aire. Hem de netejar l'aire. Sabem que això es difon per l'aire. Què hem de fer? Doncs passar estructures del futur on nosaltres poguéssim filtrar l'aire que estem respirant.
I també vol dir una ciutat més sostenible, per exemple, perquè Barcelona em sembla que és el quart dia ja de més contaminació ja que portem amb un aire molt complicat. I això vol dir més al·lèrgies, més dificultats respiratòries, etc. I aquesta no serà l'única malaltia respiratòria que tindrem. I amb el món que vivim és una necessitat d'urgència, canviar aquest mode de fer arquitectura, de ventilar els espais, de veure com concebim la vida en el futur, perquè serà així. Carles. A mi és que em fa molta ràbia perquè recordo el començament d'aquesta pandèmia, aquest debat, fals debat o falsa disjuntiva que es plantejava entre economia i salut. Això és una mentida. És a dir, siguem honestos, siguem honrats. L'economia, a veure, no farem ara llista de tots els sectors perjudicats, afectats, que les estan passant canutes, gent que ha perdut la feina. No estic parlant d'això, però plantejar un debat entre economia i salut és trampós, és pervers, no té cap sentit. Quan estem parlant de quins nivells d'ocupació tindran les UCIs d'aquí a 15 dies, això no pot estar a la mateixa taula de conversa que un compte de resultats a final d'any. És que estem parlant de valors diferents, de mesures diferents. I per tant ens han encolomat, Madrid, en aquest cas som capital, diguem-ne, d'aquest debat, ens han encolomat aquesta falta disjuntiva de, bueno, economia o salut, hem d'anar... Ja sé que és tot molt complicat i que les decisions són molt delicades i afecten a molta gent. Però, home, no pots parlar de pomes i de taronges perquè no és el mateix. Una cosa és la vida de les persones i l'altra la salut econòmica d'un país. Clar que s'ha d'intentar lligar i que al final tot connecta. Però posats en aquesta situació, plantejar-ho en aquests termes em sembla d'una perversitat terrible, sincerament. Quan insisteixo, ho acaba de dir el professor, és que tenim la informació que no teníem fa un any i mig. Tenim la informació que ens permet pronosticar què passarà d'aquí un mes i en canvi no ho fem. Plantegem aquest dilema entre economia i salut també perquè aquí no es pot pagar, és a dir, quan tanques un restaurant no els hi pagues, en canvi altres països sí que ho fan, és a dir, si tinguéssim capacitat econòmica i no fóssim tan de pandereta, diguéssim, no hi hauria aquest debat, és a dir, tothom tindria clar que s'haurien de tancar en algun moment els restaurants quan hi ha un moment de molt contagi, no? Per tant, al final és una incapacitat política la que ho estan pagant també els restaurants, per exemple, per posar un exemple. Doncs sí, efectivament, és així. Molt bé. Carles Fonsino, gràcies per acompanyar-nos i també Àlex Arenas, catedràtic d'Enginyeria Informàtica i Matemàtiques de la Universitat Rovira i Virgili. Moltes gràcies, professor. Fem una pausa i de seguida, Marta, parlarem de la institució del Major Trapero. Sí, exacte. La Conselleria d'Interior l'ha destituït i ja té substitut. Serà Josep Maria Estela, que fins ara havia estat cap de la regió policial de Tarragona. Trapero, que fins ara ha estat